En Quimet és un prejubilat de Banyoles que té deutes amb tot el poble. Un matí troba un cadàver al seu hort i el seu cosí l'enreda per amagar el cos i simular un segrest per treure-li uns milions a la família del mort. Segons la sinopsi del llibre del que els parlem, Els morts no parlen, es tracta d'uns cacics del poble amb fama de tenir negocis il·legals. Amb aquest plantejament comença la novel·la Els morts no parlen, de l'escriptor banyolí Miquel Aguirre. Divendres la presenta Olot i avui ens acompanya al plató de les notícies. Senyor Aguirre, benvingut. Gràcies a vosaltres. Amb aquest petit speech, sinopsi de la història que conté aquesta novel·la, d'entrada, a quin gènere s'enfronta el lector? Difícil contestar perquè és una barreja de gèneres. Jo diria que és un allioli, on l'oli seria el gènere negre, és a dir, el gènere de sang i fetge, com el coneixem nosaltres habitualment, i l'all, el que li dona aquella picantor i aquella substància, seria l'humor, l'humor corrosiu, estripat, humor negre també, molt del nostre país, no? I per tant, és una barreja de gèneres, fins i tot hi posaríem la taronja agra, que li cabria de donar l'acidesa a la història per acabar-la de completar. Com més important l'entorn rural de Banyoles on doncs, la història transcorre? Bueno, segurament des de la perspectiva de Barcelona seria un entorn rural, però des de la perspectiva de Banyoles és un entorn agroindustrial, que en dic jo, on se barregen les fàbriques, on se barregen les granges de porcs, els camps de cultiu, les urbanitzacions, les cases aïllades. És també una barreja com la novel·la, i per tant és un entorn que per mi és molt interessant a l'hora d'ambientar una novel·la negra, perquè les novel·les negres d'aquest país sempre han estat ambientades bàsicament a Barcelona o a les grans ciutats, i sembla que a Banyoles o al rere país no puguin passar coses destraleres, i evidentment n'hi poden passar. A l'època en què es recrea la història és l'actual? És una època de rabiosa actualitat, marcada per la crisi, marcada per gent que és perdedora i gent que vol tenir una oportunitat, com són els protagonistes de la novel·la. M'ha sorprès que això, en la sinopsi del llibre, doncs es parli de cacics. En l'actualitat encara hi ha cacics a Banyoles? Bueno, ja saps que les sinopsis les fan els editors, una mica a grans trets. Jo diria que cacics en poden haver-hi, però no són els protagonistes d'aquesta novel·la. Els protagonistes d'aquesta novel·la, una part són uns industrials, però són industrials que més que cacics són aprofitats, són gent que sempre ha viscut en la línia aquella molt fina entre el delicte i la legalitat, no? I els protagonistes també han viscut, els altres, els que volen simular el segrest, també han viscut en una línia molt fina entre la normalitat i el delicte. Quan i on es presenta? Perquè aquesta novel·la, com hem dit, es presenta aquí a Olot. Com no pot ser d'una altra manera, es presenta a Can Trinxeria, el divendres a les 7 de la tarda. I per la presentació d'aquest llibre doncs, comptarà amb la companyia d'un escriptor molt conegut aquí a Olot, com és Josep Torrent. Home, un escriptor que jo admiro, i a més un escriptor com en Josep Torrent, que ha fet grans incursions en el món de la novel·la negra. Per tant, qui més que en Josep Torrent per presentar-la. I a més m'acompanya un altre Torrent, que és en Miquel Torrent, que és actor banyolí, amb el qual llegirem uns petits textos de la novel·la, perquè jo crec que en una presentació, sense llegir els textos, sembla que hi falta alguna cosa, no? Doncs Els morts no parlen, la novel·la de Miquel Aguirre, gràcies per ser aquí i donar-nos ja, avançar-nos la primera informació sobre aquest llibre que es presentarà aquest divendres aquí a la capital de la comarca. Gràcies a vosaltres.